Ja es coneixen les 5 propostes que s'incorporaran al projecte de pressupost del proper any. El procés participatiu del PAM 2017 ha recollit més de 300 propostes presentades per la ciutadania entre el 12 i el 25 de setembre. En total, més de 3.000 persones hi han participat. Bona nit. El Terrassa Futbol Club ha guanyat contra el Manlleu 4-1. Aquests 3 punts donen aire als agarencs i suposen un bon debut del nou entrenador Agustín Vacas. El Terrassa se situa en 7a posició a la classificació. I ens deixarem mullar per la lluvia d'Eva Hierbabuena. La bailaora granaïna ha presentat aquest espectacle aquest dissabte al Centre Cultural. Un muntatge ple de dramatisme i de melangia expressats per una de les figures de la dansa espanyola amb més projecció arreu del món. Cobrir la pista exterior de Can Jofresa, construir un camp polivalent al barri de les Fonts, adequar les instal·lacions del Centre Obert Grup Colònies de Can Anglada, fer un estudi de la seguretat de les naus properes a l'escola al cim i crear un carril bici entre el barri del centre i els jutjats són les 5 propostes més votades pels ciutadans dins del Pla d'Acció Municipal d'aquest any. Ja es coneixen les propostes del procés participatiu del Pla d'Acció Municipal 2017 que s'incorporaran al projecte de pressupost del proper any. La Junta del Govern local ha aprovat incorporar les 5 propostes que han obtingut una valoració favorable. Aquestes són: cobrir la pista exterior de Can Jofresa i asfaltar el pàrquing, construir un camp polivalent al barri de les Fonts, adequar les instal·lacions del Centre Obert Grup Colònies de Can Anglada, fer un estudi de la seguretat de les naus properes a l'escola al cim i crear un carril bici entre el barri del centre i els jutjats. Per triar aquestes opcions, la comissió tècnica, formada per tècnics de diferents serveis municipals, ha tingut en compte aspectes com la legalitat, la competència municipal, l'habilitat tècnica i econòmica i l'interès general. El Pla d'Acció Municipal recull propostes dels ciutadans per millorar la qualitat de vida dels agarencs i les seves infraestructures. El procés participatiu del PAM 2017 ha recollit més de 300 propostes presentades pels agarencs entre el 12 i el 25 de setembre. En total, més de 3.000 persones han participat en el procés, fent propostes o votant les diferents opcions. Amb aquest projecte s'ha assolit l'objectiu municipal de donar protagonisme a la ciutadania, millorar la democràcia participativa i de la qualitat de les actuacions públiques a la ciutat. La 10a edició de la Marató de Donació de Sang es tanca amb més de 300 extraccions que poden ajudar a salvar un miler de vides. Un dels objectius de la iniciativa és captar donants joves i assegurar un relleu generacional. Més de 300 persones han participat a la 10a edició de la Marató de Donació de Sang de Terrassa, organitzat pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i la Mútua de Terrassa. Precisament, Mútua de Terrassa ha estat la seu que durant 3 dies, dijous, divendres i dissabte, ha recollit les donacions de sang. Tal com expliquen des del Banc de Sang i Teixits, aquests dies els terrassencs poden haver ajudat a salvar gairebé 1.000 vides. Es fabriquen 3 productes d'aquesta donació, per això sempre diem que es poden salvar 3 vides amb aquesta donació. Nosaltres aquí a Terrassa estem oberts de dilluns a divendres tots els dies, des de les 9 del matí fins a les 8 de la tarda ininterrompudament. És a dir, que poden veure visitants quan vulguin, a part de la marató i altres events que fem per aquí a Terrassa. De cada donació se n'extreuen glòbuls vermells, plaquetes i plasma. Cada dia els hospitals de Catalunya necessiten 1.000 unitats de glòbuls vermells. El lema d'aquest any ha estat la sort de donar sang i un dels seus objectius ha consistit a captar donants joves entre la ciutadania. La pluja ha estat present quasi tots els dies de la marató i s'ha notat en l'increment diari de participants, 78 dijous, 110 divendres i 127 dissabte. Precisament el dissabte ha estat el dia escollit per fer l'acte d'inauguració de la Marató i s'han convidat grups com l'Espardenya Verda de l'Esbara Garenc del Social, el grup de ball de Mari Serrano, l'actuació de corals Veu de Sió o la demostració de dansa de l'escola Marta Bros, entre moltes altres activitats lúdiques.
Més coses relacionades amb la solidaritat dins l'àmbit sanitari. Creu Roja de Terrassa ha celebrat aquest dissabte una festa per reconèixer la tasca dels seus voluntaris. Sense ells no es podrien fer una trentena de programes. L'acte també ha servit per analitzar cap a on ha de treballar l'entitat en un futur. La Creu Roja de Terrassa ha homenatjat els centenars de persones voluntàries que col·laboren amb l'ONG i ajuden a tirar endavant els més de 30 programes que desenvolupen. Actualment l'entitat té uns 500 voluntaris actius. La festa ha estat oberta a tota la població de Terrassa i, malgrat la pluja, s'han vist rialles, bon ambient i, sobretot, s'han fet i vist moltes fotografies. En una d'elles també hi ha participat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. De fet, qualsevol persona que s'hagi acostat fins a Vallperdís haurà vist imatges de les moltes accions que porta a terme la Creu Roja de Terrassa. En un acte com el d'aquest dissabte a Vallperdís, també és el moment d'analitzar quin és el futur de l'ONG, un demà que passa per canviar la perspectiva dels programes que s'han fet els darrers anys per culpa de la crisi. Els projectes estrictament de crisi dura, per entendre'ns, de xoc, aquests els estem ja qüestionant. Ara el que cal és que les administracions facin front a la seva responsabilitat, que és a la renda mínima garantida. Hem de treballar per la dignitat de les persones i per la normalització de la vida de les persones. En total, la Creu Roja de Terrassa treballa en 32 programes diferents que van des de la lluita contra la pobresa i l'exclusió social fins a l'ocupació, passant per la salut, el socors, la infància, les persones immigrades, la gent gran o la violència de gènere, entre altres. A més, Creu Roja també té 4 campanyes: Gran Recapte, Tornada a l'Escola, Dia de la Bandereta i la Tòmbola Filantròpica, que es fa durant la Fira Modernista. Continuem parlant de solidaritat, i és que la 5a edició de la campanya La pobresa no distingeix, del districte 4, ha acabat aquest dissabte esquivant la pluja. Algunes activitats es van haver de traslladar de la plaça de l'Assemblea de Catalunya al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. Els organitzadors, les entitats de la zona, opinen, però, que la darrera jornada de la recol·lecta va anar bé, millor del que augurava el temps. Des del 17 d'octubre, Dia Internacional per a l'Erradicació de la Pobresa, fins al 22, s'han recaptat aliments que es destinaran al rebost per repartir-los entre la ciutadania que ho necessiti. Es demanava que s'aportés cacau soluble, brou i llet infantil de continuació. Durant tota la setmana s'han fet activitats per atraure públic i dinamitzar la recollida de productes: sardanes, sevillanes o una jam solidària, classes de dibuix i contes. Dissabte, l'última jornada de la iniciativa, també van haver-hi actuacions. Marxem ara fins al cementiri municipal, que aquest diumenge ha acollit una visita guiada pels seus conjunts escultòrics. Tot plegat forma part de l'exposició Escultures per a l'Eternitat, organitzada arran de la celebració de Tots Sants. Els visitants han pogut conèixer escultures d'artistes com Miquel Ros, Enric Monjo o Josep Viladomat, autor de la polèmica estàtua eqüestre de Franco. Aquest diumenge, el cementiri municipal de Terrassa ha organitzat una visita pels conjunts escultòrics més destacables de les seves instal·lacions. L'activitat s'emmarca en l'exposició titulada Escultures per a l'Eternitat, on els visitants poden veure el disseny i creació de les escultures que decoren algunes de les seves tombes. La visita ha començat cap a les 11 del matí amb un grup d'una quarantena de persones. Les escultures que han visitat pertanyen a diferents escultors i també famílies de Terrassa, com Miquel Ros, Ferran Bach Esteve, Enric Monjo, Josep Viladomat i Francesc Joventeny. Els panteons que acullen aquests conjunts escultòrics són els de les famílies Trullàs, Julià, Jové, Rossell Ballester i Salvans Piera. Un dels primers conjunts que han visitat ha estat el de Josep Viladomat, on hi apareixen Jesús, Maria Magdalena, Nicodem, Josep d'Arimatea, Sant Joan Baptista i les figures dels querubins. Totes les figures mostren diferents expressions del dolor, com la serenitat o la pietat. Una de les històries més destacables del conjunt és que les escultures van tenir models reals. La visita ha durat una hora i mitja. És la tercera edició d'aquest tipus d'activitat que es fa pels voltants de Tots Sants. L'any passat, la visita es va basar en els relleus escultòrics.
La delegació del Vallès dels Enginyers Industrials de Catalunya ha celebrat aquest divendres l'acte social, una trobada anual on es dona la benvinguda als nous col·legiats i es ret homenatge als enginyers de més de 50 anys de professió. La reunió s'ha celebrat a l'antic edifici modernista de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeronàutica i Audiovisual de Terrassa. L'acte ha començat amb una visita guiada per l'escola i ha comptat amb la presència i els parlaments del president de la delegació del Vallès, Francesc Figueres, el rector de la UPC, Enric Fossas, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. La trobada s'ha tancat amb un sopar i l'actuació musical del grup Va com va. Sant Pere Nord ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de la Fira Gastroart. Aquesta iniciativa, organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, compta amb més de 80 parades de gastronomia i artesania. S'hi han pogut trobar peces elaborades i dissenyades de forma tradicional i una àmplia oferta gastronòmica. S'han habilitat, com sempre, zones per gaudir dels àpats i escenaris amb música i actuacions en directe. Els actes s'han repartit al llarg de la Rambla Francesc Macià i la plaça del 1er de maig. La cultura popular tradicional catalana hi ha estat present amb una gran varietat d'actuacions de bastoners, gegants, castellers i diables, així com una gran trobada de puntaires. Finalment, també s'ha instal·lat, com en passades edicions, una granja mòbil amb moltes espècies d'animals. I marxem ara fins a l'eix comercial Sant Pere, que ha acollit aquest divendres al vespre la Fashion and Dinner Friday, una desfilada de moda de la temporada de tardor i hivern, en la qual els comerços del barri han mostrat les novetats en roba o calçat. La iniciativa, que ha arribat ja a la seva quarta edició, també ha comptat amb un espai de restauració. Un escenari de 24 metres quadrats i una passarel·la de 14 metres han permès als assistents veure la desfilada de moda amb 13 passis. S'hi ha mostrat roba i complements, però també calçat i ulleres. A més, tots els models han anat pentinats i maquillats per un establiment del barri. D'altra banda, entre tots els participants s'han repartit vals de descompte vàlids per bescanviar en els comerços organitzadors de la desfilada. Una quarantena de sopes, brous i cremes és el rècord que s'ha registrat en la desena edició del Festival Sopes del Món, celebrat aquest diumenge a Torrassana. Els organitzadors també han recollit diners per alguns, per als refugiats. Desenes de persones han omplert el carrer Àlaba per gaudir de les quasi 40 varietats de sopa que veïns i associacions de la ciutat han preparat per la desena edició del Festival Sopes del Món de Terrassa. Organitzat per l'Associació de Veïns del Barri de Torrassana, el festival s'ha convertit en una tradició a la ciutat i cada any han incrementat la xifra de participants, fins a arribar al rècord d'aquest any amb 39 sopes com la sopa de carbassa, la sopa freda de mojito, la sopa de farigola, la sopa de tardor o una sopa d'all castellana. El tret de sortida del Festival Sopes del Món l'ha donat la presidenta de l'Associació de Veïns de Torrassana, Ruti Bernon, la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. L'any que ve volem fer també, doncs, fer participar nens amb jocs i coses diferents. Cada vegada han participat més associacions, més organitzacions i la gent del barri. Ja estem consolidats i que ja toca fer-ho perquè la ciutat conegui tot el que fem aquí. Aquest any el festival també ha recollit diners per ajudar les persones refugiades amb la venda de bosses de roba. Els assistents també han pogut comprar els receptaris d'altres edicions per fer les sopes a casa. Finalment, el Festival Sopes del Món ha convidat el grup de música terrassenc No Papers, que ha fet versions de clàssic del rock, el soul o el jazz.
Comencem els esports amb el Terrassa, que aquest diumenge ha estrenat entrenador i ha aconseguit una important victòria contra el Manlleu. L'equip local portava 5 jornades sense guanyar i amb aquests 3 punts escala 4 posicions i se situa ara en el 7è lloc de la classificació. Agustín Vaques no hauria pogut tenir un millor debut a la banqueta del Terrassa. Victòria golejada i a més amb remuntada, 4-1 contra el Manlleu. La necessitat de punts feia que el partit s'afrontés amb més angoixa de l'habitual a les files terrassistes. Una angoixa que, a més, ha crescut quan els osonencs s'han avançat al marcador al minut 16 amb un gol de Martí Soler. Tot i el gerro d'aigua freda, el Terrassa no s'ha descomposat i ha seguit buscant la porteria rival, amb arribades perilloses, sobretot a pilota aturada. No ha estat fins a la segona part que ha arribat l'empat gràcies a una rematada de Raúl Torres dins l'àrea. 7 minuts després es culminava la remuntada. Raillo aprofita una jugada desafortunada de la defensa del Manlleu per marcar plaer. L'àrbitre expulsava Marc García per protestar. Amb superioritat numèrica, el partit ja feia baixada. Belillas, al minut 76, feia el 3-1 i a les acaballes Joel rubricava la golejada. Entremig, el Manlleu es quedava amb 9, altre cop per protestar. Que el equipo tenía que seguir estando organizado, que no nos podíamos romper independientemente del resultado y que tenían que llegar los goles. Tenían que llegar porque arriba estamos haciendo daño, porque tenemos jugadores de calidad, porque tenemos jugadores con gol y bueno, al final hemos tenido la suerte de meterlas y yo creo que llevarnos una victoria yo creo que merecida porque creo que somos superiores al Manlleu, aunque nos han puesto muchas complicaciones. Aquests 3 punts suposen una injecció d'oxigen a un equip que feia 5 jornades que no guanyava i que acumulava 3 derrotes consecutives. El Terrassa puja 4 posicions i és 7è. El partit davant el Manlleu ha suposat el debut a la banqueta del Terrassa d'Agustín Vaques. El nou entrenador, fitxat pel club la setmana passada, substitueix Toni Rodríguez, cessat després dels mals resultats de les últimes jornades. El tècnic barceloní ha presentat una alineació amb 4 canvis respecte al partit de l'Olot i ha optat per jugar amb una única referència al davant, Raillo, autor del 2-1. A més, ha donat confiança a jugadors com Joel i Grassa i ha deixat fora de l'11 Gorriz i Dani Pujol. Vaques, en la seva presentació, va assegurar que l'afició veuria un equip intens i competitiu. De moment, aquest diumenge així ha estat. En hoquei herba masculí, el Club Egara ha derrotat el Júnior per 3-1. L'Atlètic ha guanyat també 1-3 al camp del Taburiente i el Club Deportiu ha empatat a 1 al camp del Barça. El Club Egara segueix en peu ferm a la Lliga de Divisió d'Honor. Els del Pla del Bonaire segueixen l'estela del líder, el Polo, després de derrotar el Júnior 3-1 aquest dissabte. Un gol molt matiner d'Edu Garriga feia presagiar els pitjors pronòstics per l'Egara, i és que el conjunt de Sant Cugat ha ofert un gran joc durant els 2 primers quarts. Els de Siso Ventalló no han trobat la fórmula per materialitzar en gol les jugades d'atac de Ken Gaudit i s'ha arribat al descans amb el 0-1. Ja a la segona part, Eduard Bosch ha igualat pels locals i ell mateix s'ha encarregat de donar la volta al marcador. Però els de Ventalló no en tenien prou en guanyar per la mínima i Nani Mengíbar ha sentenciat el partit per fer el definitiu 3-1. Han començat amb molt ritme, jo sabia que els partits eren llargs, el nostre objectiu després de veure la primera part era arribar vius després del segon quart, que no ha sigut molt bo, arribar vius al final, perquè sabia que el meu equip té una competitivitat que altres equips no la tenen, no? I avui ho hem demostrat. Una història repetida i cometem errores que no deberían ser propios de este equipo si queremos estar arriba, ¿no? Jugamos casi los últimos 15 minutos sin un jugador, ellos con uno más y yo creo que marcaron la diferencia en ese momento. Per la seva banda, l'Atlètic Terrassa ha guanyat 1-3 al camp del Taburiente i el Club Deportiu Terrassa ha empatat a 1 al camp del Barça. Repassem ara la jornada pels equips d'hoquei herba femenins. El Club Deportiu Terrassa s'allunya de la zona de perill guanyant 3-0 al Pozuelo. Per la seva banda, l'Egara ha guanyat 0-3 al camp del Joloseta i l'Atlètic ha empatat davant el Polo i segueix a la cua de la classificació.
Segona victòria de la temporada pel Club Deportiu Terrassa, 3-0 davant el Pozuelo. Un triomf important que les allunya de la zona de descens i deixa les madrilenyes en penúltima posició. Les de les Pedritxes han sortit decidides a guanyar el partit i no han tardat en obrir la llauna. Agustina Tato ha estat qui ha fet pujar l'1-0 en el marcador. Ja a la segona meitat, Clara Icart ha ampliat distàncies amb un gol després de transformar un penal córner. Poc després, Laura Bruguera ha fet el 3-0 final. Tot i que les locals han tingut ocasions a dojo per golejar, el marcador ja no s'ha mogut. Hem jugat molt bé la primera part, hem tingut moltes ocasions, haguéssim pogut acabar amb un resultat més gran, hem tingut bastants penaltis. I la segona, pues, m'han demostrat aquestes nenes tan petites que tinc que podem ser veteranes. Hem sabut controlar el partit, hem mogut més la bola, l'últim quart, el tercer quart ens ha costat, hem entrat ja pensant en el 3-0 en lloc de buscar el quart, i a l'últim quart que hem començat a tocar més la pilota, hem arribat més ocasions i mira, és una llàstima que el resultat només s'ha quedat amb 3-0. Per la seva banda, el Club Egara ha guanyat 0-3 al camp del Jolaseta i l'Atlètic ha empatat a 1 davant del Polo i segueix a la cua de la classificació. I en waterpolo masculí, el Club Natació Terrassa ha guanyat 10-7 al Mediterrani, un rival directe. Ha estat un partit molt treballat i equilibrat que s'ha decidit al tram final. El Club Natació de Terrassa ha derrotat un rival directe en la lluita per la part alta de la classificació de la Lliga Divisió Honor Masculina. En el debut a casa, els de Didac Kovács han superat 10-7 al Club Esportiu Mediterrani, un partit molt treballat i equilibrat que s'ha decidit en el tram final. Tot i avançar-se en el marcador, els barcelonins han marxat al descans amb un gol avall. Sánchez ha fet la diana que ha posat el 4-3. A la represa, les coses no han canviat massa. L'estira i arronsa ha continuat i cap dels dos equips ha pogut ampliar distàncies a l'electrònic. Tot i que qui ha portat la iniciativa ha estat el natació, els gols dels terrassencs s'han vist neutralitzats de seguida pels visitants. I així s'ha arribat fins al 7-7. Ha estat llavors quan ha arribat un parcial de 3-0 que ha acabat decantant el partit pel natació. Alarcón i Granados, màxim anotador del maig, amb 4 dianes, han sentenciat el partit. És un rival directe nostre, és un rival que jo estic convençut que amb l'equip que tenen estaran allà dalt, lluitant per les posicions a dalt. Tenen ara un inici complicat, igual que nosaltres també teníem un inici complicat, que sobre un dels partits era el seu, però bueno, jo crec que després de vindre a Europa, no, que quan vens a Europa sobre amb tan bones sensacions, el lògic és que el següent partit ens costi una miqueta entrar. Jo crec que hem estat en tot moment en partit, i en el moment que tocava hem sabut donar-li la volta. L'únic que es fa difícil jugar aquí perquè el Terrassa juga molt dur, juga molt al límit i nosaltres no podem. Ells sí que poden i nosaltres no. I juguem moltes situacions de dobles boies com ells i a nosaltres és falta senzilla i a la nostra àrea és expulsió. Clar, en moments, l'últim quart, tot això és determinant. La propera jornada el Club Natació Terrassa visita el Club Natació Sabadell dissabte al migdia. Parlem ara d'atletisme i solidaritat. Maria Ruiz ha guanyat la tercera cursa de les dones. Ho ha fet amb un temps per sota dels 20 minuts. La segona posició ha estat per Beatriu Bosch i la tercera per Sílvia García. La prova ha estat tot un èxit i podria canviar d'ubicació l'any que ve per la gran afluència d'atletes. Maria Ruiz ha guanyat amb claredat la tercera cursa de les dones que s'ha fet aquest diumenge a Terrassa. L'atleta ha completat els 5 quilòmetres del recorregut en menys de 20 minuts, en concret 19 minuts i 46 segons. Això significa que ha fet un pas per quilòmetre de menys de 4 minuts. La segona classificada, Beatriu Bosch, ha entrat quasi 3 minuts després que Ruiz i ha fet un temps de 22 minuts i 23 segons. El bronze ha estat per la Sílvia García, que ha parat el rellotge amb un temps de 22 minuts i 29 segons. La guanyadora ha destacat la dificultat del primer tram de la cursa. Sempre a córrer és molt exigent perquè hi ha molta pujada, però bueno, ha estat molt ben organitzada i s'ha corregut molt bé. També la temperatura ha sigut favorable, sí, el primer sobretot. I has de mantenir una miqueta la calma perquè si no després passa factura. La rambla fins a dalt de tot, després la 22 de juliol és molt dura, però ja després amb la baixada es recupera. En total han participat quasi 1.300 atletes entre dones i homes. Cal recordar que la prova només ha comptat el temps fet per les dones. A causa de la massiva afluència de participants, es podria buscar una nova ubicació per fer la cursa de les dones del 2017 i abandonar el Parc dels Catalans com a ubicació de la prova. L'any que ve veurem si podem aguantar tanta gent aquí. En el cas que no fos gens, doncs buscaríem un altre lloc, no? Però aquí veieu que això s'omplirà, estarà molt ple, i per mesures de seguretat hem de mirar altres alternatives. Com cada any, la cursa ha tingut un caràcter solidari a favor d'Oncolliga i la lluita contra el càncer de mama.
Èxit del Clínic amb Marc López aquest divendres a les instal·lacions de l'Atlètic. El jugador barceloní va aconseguir la medalla d'or olímpica de dobles juntament amb Rafa Nadal aquest estiu passat a Rio i es va imposar com a guanyador del Roland Garros en l'última edició, també en la categoria de dobles, amb Feliciano López. Com era d'esperar, en una cita d'aquesta categoria, la pista central del club es va omplir de nens i nenes de l'escola de tennis, així com de joves i curiosos. Els responsables del club agraeixen la gran participació dels socis i dels monitors, de pares i mares i en especial de Marc López, actualment número 11 del món en doble segons el rànquing de l'ATP. La bailaora granadina Eva Yerbabuena ha presentat el seu espectacle Lluvia aquest dissabte al Centre Cultural. Un muntatge ple de dramatisme i de melangia expressats per una de les figures de la dansa espanyola amb més projecció arreu del món. La bailaora Eva Yerbabuena ha portat Lluvia aquest dissabte al Centre Cultural en el marc de la 33a temporada BBVA de dansa. El va estrenar Jerez el 2009 i després d'una llarga gira nacional i internacional, l'espectacle ha arribat a Terrassa acompanyat del dramatisme i la melancolia que també expressa dalt de l'escenari la coreògrafa, una de les figures de la dansa espanyola amb més projecció arreu del món. Es un espectáculo que está inspirado en un poema de Horacio García que habla de la profundidad que tiene el silencio cuando es puro. Yo me enamoré de ese poema y empecé a visualizar pues, lo que hoy es el espectáculo de Lluvia, donde está la melancolía, que es algo que a veces nos parece, nos da miedo, no sé por qué, ¿no? La tristeza, la melancolía, yo creo que es de donde nacen cosas maravillosas. Creo que Lluvia fue el espectáculo que nadie esperaba, ¿no? Como que ya daban por hecho que, bueno, que yo había contado mucho, que llevaba muchos años trabajando y que iba a contar ahora. Entonces, un espectáculo pues, que sorprende, pero sobre todo porque es algo que a todos nos toca vivir. No hay un espectáculo mejor que otro, o sea, son diferentes. Esa es la riqueza y por lo que vive una persona que crea, que es lo que a mí me gusta hacer, crear, vivir de las emociones, disfrutar, contar de adentro hacia afuera. Lluvia es maravilloso porque tiene quizá, yo creo, fíjate, creo que tiene la magia del tiempo. Hay algo que me encanta y es, si tengo que bailar por Soleá, quiero ser la más flamenca del mundo, pero no quiero limitarme si tengo algo más que contar, ¿no? Por supuesto. Y sé que haga lo que haga en mis movimientos y en mi forma, el flamenco está siempre presente. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, als butlletins horaris de la ràdio municipal, al web terrassadigital.cat o al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Nosaltres els deixem amb el Quarto de Reixa, que avui compta com a convidat l'astrofísic Guillem Anglada, descobridor del planeta extrasolar Pròxima B. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.